És Andrea Camilleri, considerat un dels autors de novel·la negra més importants del Mediterrani. Ha vingut a Barcelona per rebre el Premi Pepe Carballo 2014. Abans, però, atén els mitjans a l'hotel on s'allotja. El protagonista de les seves novel·les més venudes, el comissari Salvo Montalbano, és un homenatge clar al barceloní ja desaparegut Manuel Vázquez Montalbán, creador del cèlebre detectiu Pepe Carballo. L'estructura policíaca dels seus relats serveixen a Camilleri per explicar al lector la realitat de la societat siciliana, sempre amb un ús molt acurat del llenguatge i la ironia. L'ambiente sordido, l'ambiente mafioso, l'ambiente nel quale il mio personaggio può venirsi a scontrare, beh, quello è affrontato sempre con una certa ironia. Certo, l'ironia non risolve la drammaticità di molte situazioni, però in qualche modo le alleggerisce. Als seus 88 anys, Camilleri és encara un escriptor prolífic. Prima di tutto è la sistematicità della scrittura. Essere non l'artista estroso che scrive quando gli viene l'ispirazione, ma essere proprio quello che si esercita pazientemente tutte le mattine, tutti i giorni. Per me sono due giorni meravigliosi e di questo non finirò mai di esservene grato. Grazie. El Premi Pepe Carballo reconeix autors de prestigi i de trajectòria reconeguda en l'àmbit de la novel·la negra i constitueix alhora un homenatge a la memòria de l'escriptor Montalbán. Avui jo crec que és una satisfacció amb aquest saló de 100 tan ple pues veure com entrava el senyor Andrea Camilleri i com es generava una situació general d'estimació, de voler-li donar les gràcies, d'agrair la seva vinguda aquí, que en el fons és un sacrifici. Gràcies de tot cor, ens sentim molt, però molt orgullosos de tenir-lo aquí. Abans que Camilleri, l'han rebut autors com Ledesma, Mankell o Connelly. I 4 dies abans del reconeixement a Camilleri, la capella de l'escola Massana s'omplia d'uns 400 seguidors de l'escriptor italià per veure la lectura dramatitzada de l'obra 6 personatges en busca de Camilleri. Vull dir, com... No trobes que és una notícia que val la pena celebrar? A Camilleri he intentat llegir-lo en italià, tot i que és una mica difícil, però la veritat és que m'ha agradat molt. És un home que, a pesar de que habla de crímenes i habla de tot aquest tipus de coses, pues deja sempre el bon sabor de los buenos personajes y del desenfado con el que se cuentan las cosas que pasan en Sicilia. Escolta, ara m'hauries de fer un favor urgent. Necessito que em portis el sopar. No. No, el seu pare no, el sopar. Alguna cosa cuinada, per menjar i de pressa. L'autor de l'obra, Pau Vidal, és precisament el traductor de les obres de Camilleri al català. En paraules d'ell mateix, Camilleri és el Messi de la novel·la negra. Aquesta sisena marxa que diuen els italians, que és el llenguatge com a personatge. És a dir, en les seves novel·les el llenguatge té tanta importància que va molt més enllà del ser un estri de comunicació com és de la majoria. Et fa rumiar en el llenguatge, però no rumiar en una cosa allò sovelluda i pesada, sinó veure que el llenguatge és una arma que pot anar més enllà de la pura utilització instrumental. No? Jo t'he demanat préssecs. Sí, senyor. M'heu dit alguna cosa culinària per menjar. I de préssec! De préssec! De préssec!